Amb la voluntat de les entitats de l'administració per treballar el fenomen de sensellarisme a la ciutat de Tarragona, una de les primeres accions que s'han dut a terme en aquest 2017 ha sigut el recompte de persones sense sostre. Ha sigut tot un procés col·laboratiu que ha durat uns 3 mesos, que s'ha acabat materialitzant en tot un procés de crida de voluntaris que ha durat 3 setmanes i en una formació prèvia que se'ls va oferir a tots els voluntaris i voluntàries que van voler participar en aquesta iniciativa de la ciutat i finalment la jornada del dia del recompte a la nit del 4 al 5 de maig. La finalitat del recompte és aconseguir una sèrie de dades i indicadors que ens permetin conèixer quina és la situació del sensellarisme més extrem, com seria la gent que hi ha al carrer, i poder preparar plans i actuacions per poder solucionar aquesta problemàtica a la ciutat de Tarragona. Em vaig apuntar com a voluntària perquè estic realitzant les pràctiques de quart curs de treball social. I van vindre a fer-nos una xerrada informativa. Explicant-nos la idea i el projecte que volien fer i ens va semblar interessant i que ho volíem fer. Salió la oportunidad, no nos lo pensamos, creo que fue común. Els preparatius han anat prou bé, m'ha sorprès que finalment pràcticament no ha faltat cap dels voluntaris. Ha sigut molt gratificant. Saber que no hi ha ningú dormint al carrer, almenys en una zona, doncs sempre és positiu, no? Crec que és una molt bona tasca que es fa per poder aproximar els serveis i els plans i els projectes i adaptar-los més a la situació concreta de la ciutat de Tarragona. Sí que es verdad que queremos luchar para conseguir un censo aquí en Tarragona, que es lo que realmente puede hacer una inclusión de estas personas a la sociedad. És algo que no es veu i que se sol amagar i és important tindre aquesta conscienciació dintre de la comunitat.